si voleu anem començant perquè volem ser puntuals i així no ens allarguem massa. Primer de tot, moltes gràcies per venir. Ja sé que venir fins aquí a l'Autònom, els que sou de fora, a vegades costa una mica, però ens fa molta il·lusió organitzar avui aquesta taula de periodistes i científics. Com sabeu, o si no ho sabeu, hem tingut en Javier Percostano des del setembre aquí al CRAC fent una residència i és gràcies a una beca que ha rebut del projecte Frontiers, que aquí tenim la Carolina Llorente, que ens dirà unes breus paraules sobre el projecte i com va començar. I el Javier ha sigut un de les primeres calls, no? Però hi ha diverses calls. Vol dir que si algun altre centre dels que esteu aquí està interessat, suposo que això sí, li passo la paraula amb ella i llavors ja comencem directament la taula. Gràcies. Bé, doncs molt breument explicar què és el projecte Frontiers. El projecte Frontiers és un projecte finançat pel Consell Europeu de Recerca, l'European Research Council, que l'objectiu és finançar estades a periodistes científics, estades de 3 a 5 mesos a centres de recerca europeus on es faci recerca de frontera, d'aquí un nom. Llavors, enguany s'està acabant la primera convocatòria, que és en la que ha participat en Javier Percostano. En total hi haurà 4 convocatòries i a cada convocatòria com a màxim es poden finançar 10 beques. Ara està a punt de sortir la resolució de la segona convocatòria, que són les que faran de residència al 2025. A primavera del 2025 sortirà la tercera convocatòria per fer la residència al 2025 i ja després del 2026 tindrem l'última que serà al 2027. Els periodistes que es poden presentar són periodistes d'arreu del món, però sí que l'estada ha de ser a un centre de recerca que tingui la base a la Unió Europea o a països que tinguin conveni amb la Unió Europea. Això està molt més detallat a la web i podeu mirar si teniu ganes, però l'objectiu principal d'aquest projecte és donar aquest paraigües on un periodista científic pugui disposar de 3 a 4 mesos, de 3 a 5 mesos a dedicar-se a aprofundir en un projecte seu, en un àmbit de recerca que probablement no el tingui massa dominat, a conviure durant aquests mesos amb investigadors i investigadores, poder parlar amb ells en entrevistes formals, però també amb totes aquestes xerrades informals, trobades als passadissos, hores de cafè, etc. I entendre una mica millor aquesta recerca de frontera que té unes particularitats que la fan diferent d'altres mena de recerca. No entrarem aquí ara a definir què és la ciència de frontera, però sí que és un tipus de recerca total que és recerca no aplicada, etc. És una mena de recerca on es destinen molts fons per investigar, però que apareix molt menys als mitjans de comunicació. I per tant aquest projecte el que vol és donar una obertura, una oportunitat a aquest periodisme que potser necessita una gestió més lenta, de poder dedicar-hi més temps, investigar amb més profunditat per part del periodista, fer una entrevista, després una altra, llegir i aprofundir una mica més. Jo crec que avui podreu parlar una mica més d'això i espero que amb aquests 5 cèntims hi hagi prou per entendre una miqueta el projecte. Gràcies, Carolina. De fet, està molt bé perquè has fet les pinzellades una mica que volia fer d'introducció, o sigui que podem anar més al gra. Benvinguts i benvingudes en aquesta taula rodona que ja sabeu que és de periodistes en resiliència i que han titulat, jo crec que molt encertadament, Sinergies entre ciència i periodisme. Aquests dies una mica preparant la taula venia pensant que una mica per què serveix el periodisme científic, no? I jo vull pensar que, a més evidentment, per traslladar el coneixement de la recerca a la societat, també penso que és bàsic per alfabetitzar la societat, no? I en un moment com el que vivim, de desinformació, de fake news, de gent que encara pensa que la Terra és plana, de negacionistes, de canvi climàtic i de les vacunes que estan en governs de països,
penso que és més necessari que mai. No? De vegades quan això li dic a algú, em diu que ara que voldràs que tothom siguin biòlegs i matemàtics, i no és això, no? Però sí entendre els fonaments de com funcionen les coses, no? Perquè no se'l puguin colar també per poder ser ciutadans actius en la presa de decisions de debats actuals, no? Des de la intel·ligència artificial, no? Que ara està tan de moda, fins a altres temes ètics com poden ser els límits de la reproducció assistida o manipulació genètica o quin tipus d'energia volem, quin tipus de país volem. No? Per mi el periodisme científic és una eina fonamental de coneixement de la societat i també de ser crítics, no? D'incentivar aquest esperit crític. I aleshores, una manera per mi, no pensava arran de la proposta de la Múria, doncs de fomentar aquesta visió crítica és aquesta relació entre científics i periodistes, no? I una eina estupenda és aquesta residència, que com comentava ara la Carolina Llorente, pertany al programa Frontiers, al Consell Europeu de Recerca, no? Que permet aquestes experiències intensives en institucions de recerca. I el CRAC, de fet, és una de les primeres institucions d'Europa, no? Que ha pogut optar en aquestes residències. Avui en parlarem amb en Javier Barbuzano, periodista freelance, que ha rebut ha estat guardonat, no? Que d'alguna manera és un gran premi amb aquesta residència de Frontiers al CRAC. Ell, si no m'equivoco, va estudiar ciències ambientals i tenia un interès particular al canvi climàtic i després li preguntem una altra vegada, però per això ho aplica aquí a Benalcrac. Tenim a Núria Sánchez-Coll, investigadora del CSIC al CRAC, que investiga en temes de com les plantes responen als diferents tipus d'estrès. I finalment tenim Iker Catanzaro, físic, periodista científic, freelance, col·laborador habitual del periòdico i d'altres publicacions com Nature i Science, multipremiat per la seva trajectòria, i també des de fa recentment, professor de periodisme científic a la UAB. Aleshores, jo ara els faré unes quantes preguntes, però la idea és que això sigui un debat entre tots. Per tant, d'aquí una estona, si voleu, podeu començar a aixecar mans i podeu començar a intervenir. Com alguns de vosaltres, quan us heu inscrit, heu també enviat alguna pregunta, les he inclòs també en la llista de coses que els hi preguntarem. Però, la idea és que sigui una cosa dinàmica, d'acord? A mi m'agradaria, abans de res, perquè a mi em genera molta curiositat saber què és això de la residència, no? En què consisteix? Què és això d'una residència? O sigui, què fa un periodista durant tant de temps en un centre de recerca, com d'infiltrat? Javier, va, que tu portes més temps i després el Miquel, que això ja va passar. Buena pregunta, yo creo que un poco cada uno se monta su propia película durante la residencia, ¿no? Pero bueno, un poco como lo que ha contado Carolina, la idea de tener tiempo, de absorberte, de recibir toda esta información de lo que se está haciendo y luego poder utilizarlo para habrá gente que usa la residencia, porque en muchos casos tienen un proyecto en marcha, un libro o alguna cosa similar, y es como van a por un grupo de investigación concreto y van a estar con ellos, van a seguir a todo lo que hagan, porque quieren tener esa experiencia como de acompañamiento, ¿no? De ser un testigo de cómo se hace la investigación. En mi caso era más una cuestión de aprendizaje de un campo que no conocía, porque yo soy ornitólogo, como te decía, llevo muchos años trabajando en cosas de astronomía, de geología, pero la genética, el mundo de las plantas y tal, no lo conocía. Y me parecía que era una buena continuación de la parte de los desafíos climáticos, de ver las posibles soluciones y cómo aquí se investigan cosas que pueden solucionar esos temas. Luego he visto muchas más cosas, no solo me quedo con eso, ¿no? Pero te da esa oportunidad primero, de enterarte de líneas de investigación que no sabes que existían y luego tener tiempo de sentarte, de leer y profundizar y aprender aquellas partes que no entiendes, porque son muchísimas. Miquel, que tu esperaves, bueno, ara ho expliques tu, no? Però tu vas estar fent una estada sí. a Heidelberg, que tu esperaves quan vas anar allà, que després va ser, o sigui, era una cosa o l'altra, és a dir, el que tu esperaves va ser el que va ser finalment l'experiència? Sí, de fet va ser millor del que m'esperava, fins al punt que jo tenia pensat fer una estada de 4 mesos i finalment va ser de 6 mesos. Però això va ser el 2014, jo vaig estar 6 mesos al Heidelberg Institute for Theoretical Studies, que és un institut més o menys del tamany del CRAC a Heidelberg, dedicat a temes de ciència de dades, matemàtiques, enginyeria informàtica, etc. I la manera en què m'ho van plantejar a l'època és que era com un sabàtic per a periodistes científics.
És a dir, era una oportunitat per sortir de la teva roda diària de, a més sent freelance, així una mica de ratolí que està allí corrent, produint informació, molt centrat en l'actualitat, tenir un moment per parar-te, pensar, fer un projecte propi, i realment per mi va ser un canvi de carrera fonamental. No només per tot el que vaig aprendre sobre aquell tema, sinó també perquè va ser una manera per fer un reset i començar la carrera periodística, recomençar la feina periodística amb més ambició. I també va ser una experiència molt positiva per a la institució, d'una manera que potser no és la manera que la gent d'entrada s'espera, és a dir, jo no vaig anar allà a fer publicitat a aquesta institució, a escriure per aquesta institució, a fer màrqueting per la institució, sinó el que la institució es va beneficiar en aquesta presència diària d'algú de l'àmbit de la comunicació, a agafar aquest extraterrestre que és un periodista i tenir-ho allà fent el cafè. Els investigadors que jo vaig parlar van tenir l'oportunitat de tenir com una entrevista amb periodistes sense que això necessàriament impliqués que el dia següent sortís un article, llavors d'una manera molt més relaxada, profunda. És a dir, que va ser una experiència molt, molt positiva, més positiva del que jo em pensava per a les dues parts. Però sabíeu de què anaven? Jo imagino que arriben el primer dia, no? Hola, ve a fer la... Clar, no és com quan feu uns estudis o una feina, no? Que més o menys tens faltat, no? Vosaltres teniu com full en blanc, no? Podeu fer el que vulgueu. Què fas el primer dia, no? O sigui, com et muntes tu la teva agenda, com et muntes què vols fer, fas les entrevistes, com vas fer? En mi caso, exactamente como dices, o sea, te llega el email de que tienes la beca y tú te metes y ahora qué hago. Aunque teníamos un plan y había tenido que hacer un informe y un plan de lo que querías hacer, lo que querías conseguir, pero luego el día a día es otra cosa, ¿no? Llevarlo a la tierra y tal. Y gracias a Muriel y el equipo de comunicación del CRAC, que desde antes de empezar ya me estaban diciendo, mira, estos investigadores hacen cosas muy chulas, tal, me ayudaron a poner en marcha una agenda de entrevistas que hice las primeras semanas y tal, para que no viniera y fuera como empiezo, porque al final 3 meses, en mi caso, no sé, tú tuviste más tiempo, ¿verdad? 6 meses. 3 meses se pasan volando, cuando te quieres dar cuenta, estamos ya en diciembre, ¿no? Entonces eso me ayudó enseguida a ponerme en marcha y sobre todo a acumular un montón de cosas que luego quería ponerme a leer y actualizarme y entender mejor, ¿no? Y luego ya con más visión ir viendo qué otras cosas faltan y llenando esos huecos. Escolta, com a investigadora, no? I això de tenir al costat un periodista el primer dia, no? Què fas amb ell, no? Quina relació estableixes? Bueno, el tema també és trobar el moment per reunir-se amb ell, no? Perquè jo penso que a tots ens va encantar la idea de tenir un periodista, però també no sabíem molt bé el que venia a fer. Sí que és veritat que va fer una sessió informativa per explicar-nos i tal, i per presentar-lo, però jo entenc que des del punt de vista de l'investigador l'interès està, tots tenim moltes ganes sempre d'explicar el que fem i molts cops no tenim foros més enllà dels científics. Aleshores, tenir una persona interessada en sentir el que estàs fent i en poder-ho divulgar, que és la part que a nosaltres ens falta, és molt interessant. Per què penses tu que guanya la institució? Perquè clar, és veritat que no és un periodista que ve com a fer articles sobre el que tu estàs fent, és un periodista que ve com a empapar-se de tot el que estic fent, però que potser no surt de tant. Sí. Què penses que treu la institució de convidar un periodista? La institució ens treu que almenys, és a dir, hi hagi una persona que la seva feina sigui divulgar, que sap que existim i sap en profunditat el que fem. Que després no surti cap història concreta, pot ser. Però és que fins ara el problema que tenim és que costa també arribar als mitjans, sobretot als centres de recerca de plantes, perquè mai el que fem ens hi sembla tan proper com el que pugui ser una cosa més mèdica humana. I és veritat que s'ha guanyat molt amb els equips de comunicació que hem anat tenint, que han fet una feina boníssima en aquest sentit, però clar, és a dir, és molt diferent que una persona freelance que es pot formar una opinió i després repescar el que ha parlat amb nosaltres. Mireia, em comentaves l'altre dia quan preparàvem aquesta taula que tu hagués tingut moltes entrevistes, però no com les que deia la Núria, de cara a un dia o una hora, sinó que tu t'abordaven a la màquina del cafè, no? Sí. Bueno, de fet, aquest centre, bàsicament, el model de periodista en residència del HITS és diferent del model de Frontiers, així, tot i que té alguns elements comuns, i ells el que et demanen quan tu vas és total llibertat,
diguem-ne, et seleccionen en base al teu perfil, llavors hi ha un llindar molt alt per entrar, i en base als projectes que presentes, però el projecte són 2 pàgines, en el meu cas era vull entendre els aspectes ètics i socials del Big Data, que en aquell moment estava explotant, estem parlant de 2014, però la indefinició era una característica positiva, perquè tu anaves allà amb la ment oberta a parlar amb gent, van sortir, per exemple, a congressos al llarg d'aquestes estades que eren rellevants i vaig anar, precisament perquè tu vas allà una mica amb aquesta obertura a aprendre, diguem-ne, no? I el que em demanava canvi al centre era només que fes uns seminaris, diguem, per explicar-li quina era la meva visió del periodisme científic i després el que realment volien ells era la teva presència. Per ells la cosa més important era que hi estiguis a l'hora del cafè i a l'hora de dinar. Perquè el que ells volien, diguem-ne, què buscaven? Que els seus investigadors això una mica li traiessin aquest punt exòtic, diguem, els periodistes científics i poguessin veure com pensen aquestes persones, etc. Que les converses fossin converses relaxades, diguem-ne, no? És a dir, converses on hi hagués, al contrari de l'entrevista corrent entre un periodista i l'altre, amb el fotògraf allí, on hi hagués aquest temps d'anar en profunditat. I també, clar, és un benefici, com deies tu, no més de llarg termini, diguem-ne, perquè no és que surti la teva notícia, això ho fa la gent de premsa molt bé, diguem, sinó és que tu tinguis allà, en el món dels mitjans, algú que té una comprensió molt més profunda del que estàs fent, que igual has d'haver capaç de veure unes històries que, si estàs en la roda diària, no les veus. Diguem-ne, que eren una mica oculta darrere dels temes així més clàssics, més lluminosos, així. Llavors ells realment volien la proximitat diària. I també per mi va ser super beneficiós, perquè això és un moment en què tu, per exemple, tens temps de llegir, tens temps de fer entrevistes. Jo cada setmana, un parell de vegades per setmana, tenia una entrevista d'una hora i mitja, allà davant del cafè, parlant amb calma, anant-nos per les rames, després el dia m'anava a donar una hora a llegir i llavors anava al despatx i llegia. També tenies temps per no fer res. Jo, per exemple, aquell any havia tingut la meva primera filla i des d'un començament, des d'abans que em triessin, els vaig dir, jo també el que necessito és un moment de pau. Llavors, a les tardes, m'anava a casa, estava amb la meva filla, i carregava les piles i el dia següent anava a 1000 a aprofitar el temps que estava allí al centre de recerca. Té aquest component això de sabàtic, no? De dir, bueno, fem una pausa i nodrim-nos recíprocament. Quines coses et preguntaven? Davant d'aquesta màquina de cafè, quins dubtes, quines pors, quines inquietuds et traslladaven? Anàvem per la via dels fets, és a dir, realment estàvem parlant del seu tema de recerca i llavors, per exemple, de sobte jo li deia, ostres, però això que acabes de dir és superinteressant, que igual per ell o per ella era un tema menor, era una anècdota, era un detall. Llavors, a base d'aquesta cosa maièutica, no? De treure-li una mica i dir, ostres, això és interessant, o fer-li preguntes que ells mai s'havien plantejat, perquè eren preguntes, com a puc dir, més d'una mirada externa, no? O d'algú que igual coneix altres sectors de la ciència que ells com a especialistes no tenen. Llavors, fer connexions que no havien fet. Llavors, no era tan... Però després, al seminari, jo li explicava com jo crec que funciona el periodisme científic, sí que em feien preguntes més tècniques. Com parlo amb els periodistes i per què aquest periodista m'ha fet un reportatge realment i coses així, ja entrava en detall. Però el maco era això, era aprendre de fer-ho, de tenir la conversa i llavors ells mateixos igual adonar-se que tenen entre mà un tema molt interessant que com a científic no l'ha sabut veure, però a través dels meus ulls com a periodistes s'adonen de l'interès que té, per exemple. Javier, és també la vostra experiència aquesta? En general o en concret amb el Javier, vols dir? Bueno, amb el Javier doncs és veritat que parlant amb ell, o sigui, coses que a mi em poden semblar com molt... Bueno, que potser trobo que és només ara mateix, abans de començar el debat, hem precisament tingut una conversa sobre això, no? I ell em preguntava, o sigui, quina part la que ell trobava com més interessant potser a la recerca potser no era la que jo hagués destacat. Llavors jo crec que això és superfructífer, perquè és veritat que, com tu deies, no és una visió externa. I això passa en general, o sigui, la interdisciplinarietat passa ja a nivell científic. A vegades te'n vas a parlar amb un foro que són d'un tema completament diferent i et fan unes preguntes naïfs que van superbé per després poder plantejar-t'ho. I amb una persona que ve d'un camp encara més extern com és un periodista, doncs encara més, perquè la visió és
diferent, no? Llavors sí, és molt productiva en aquest sentit. Sí, yo, a lo mejor tantas conversaciones de máquina de café no he tenido, pero sí, porque también la dinámica de cada centro es un poco diferente. Aquí es como que la gente va muy pa, y no hay tanto ese ratillo de charla, pero cuando estoy hablando y siempre surgen preguntas de ¿pero esto te parece interesante? O incluso cosas de la mecánica de los embargos. La verdad que todo el mundo flipa con las notas de prensa, cómo se eligen ciertos temas, por qué están embargados, por qué no salen hasta una determinada fecha. Casi nadie del mundo de la investigación sabe que eso existe, toda esa maquinaria de las notas de prensa. Luego, entender lo que hablamos antes, que si no hay una fecha, a la revista no le puedes proponer un tema, si no le puedes decir va a salir más o menos, aunque sea porque ellos dicen, bueno, ¿y qué hago con esto si no hay fecha de publicación? ¿No? Entonces, como que con todas las personas que hablaba han salido estos temas y tal. Y luego para mí lo que he ido creando es como amueblando mi cabeza con temas que son interesantes, que cada uno me va comentando de su parte, y ahora cuando veo esos listados de notas de prensa que antes me pasaban por aquí porque no sabía de qué iban, ahora digo, esto es lo que hablé con este investigador, esto es lo que hablé con este investigador, y soy capaz de colocar las cosas en su orden de interés según lo que he ido hablando con ellos, ¿no? Y digo, esto es un tema que sí tiene potencial, tal, o por este motivo, por eso es importante. I això antes no lo tengo. Us trasllado una pregunta que ens han fet arribar des del públic. Com a periodistes, quines eren les històries que a priori us interessaven d'un centre de recerca? Quan us plantejàveu, no? Què faríeu, que no? Més enllà de la temàtica, suposo en concret de cada centre de recerca, quines històries pensàveu que podríeu treure? Us començat un aquí? És a dir, jo venia d'una experiència de periodista molt de... Mai he estat en el dia a dia de fer una notícia al dia per sort. Sempre he tingut la sort o les circumstàncies, també com a brillants, de fer notícies amb un cert nivell de profunditat. Però bueno, sempre molt vinculat, per exemple, que sé jo, al darrer paper que sortia, a l'element d'actualitat. Una experiència així el que t'aporta és un espectre molt més ampli. És a dir, tu pots treure notícia dels debats que hi ha a dins de la ciència. O pots treure notícia d'un debat entre com ho veuen els científics i com ho veuen la resta de la societat, un determinat tema. Això val per Big Data, això val per tot el tema de plantes, etc. Pots treure històries de científics. Jo recordo que allà hi havia un científic ucranià que per al 2014, quan va començar aquesta història, no va començar molt abans, del Donbass, i recordo que aquella era una història molt interessant, com li havia afectat a la feina d'investigador. Això, debats, controvèrsies, reflexions, històries personals, aspectes ètics i socials, és a dir, amplies moltíssim més l'espectre. Tens una visió de la ciència així com és a dir, una activitat humana multifacètica, amb moltes facetes, que no és només el darrer paper que ha sortit a una revista comú, és a dir, hi ha molta més cosa. Podria respondre a la teva pregunta. Sí. No. ¿Nos afegir alguna cosa? Sí, también dentro de los papers, también es difícil calibrar qué papers son beneficiosos, ¿no? Que salga un paper en una revista no quiere decir que se pueda escribir una historia sobre eso, porque a veces son cosas muy técnicas, muy concretas y tal, ¿no? Entonces, para eso necesitas como estar muy metido en el tema, ¿no? Por eso también cada periodista se suele especializar en varios temas, ¿no? Porque en otros dicen, yo esto no sé de qué va, ¿no? ¿Podrías escribir una historia de ese tema? Sí, pero te cuesta más, porque tienes que poner el link. Y además tampoco sabes cuál es la noticia si no te la ponen muy claramente, ¿no? Y no siempre es el caso. Y este campo yo lo que he visto hasta ahora es que es como que casi todos los papers son como muy progresivos, ¿no? Será un nuevo paper, pero no es un cambio de paradigma que en la astronomía pasa mucho, ¿no? En la astronomía que suelo escribir mucho es como, no, hemos descubierto que ahora este planeta que pensábamos que era así grande, pues no es la mitad de grande. Entonces, cosas como cambios grandes, fácil de... Pero aquí es como más, no, porque este proceso que pensamos que sí, hemos visto que tiene un paso más. Entonces son cosas muy poquito a poco que van haciendo la historia, pero si estás más metido es más fácil encontrar, ¿no? No sé si us passa, és una pregunta com els tres, que aquí parteixo la meva experiència com a periodista, que moltes vegades quan escolto una notícia que voldràs fer, no intenten anar a veure una rellevància.
Perquè de vegades hi ha notícies que són superrellevants però que són de ciència molt bàsica i dius, uah, això no ho llegirà molta gent. I de vegades costa, i de vegades escucho notícies d'aquestes típiques que surten a Atenes o al Plusman, que són més anecdòtiques, però saps que tindran molts lectors, no? Que també juguem amb això, que al final sí que una sense bona darrere. No? Això com a científic, com ho entomeu? I vosaltres com li traslladeu, no? Al científic de ostres, això que has fet està molt bé, però és ciència molt bàsica i no sortirà. Com expliques això? Perquè això deu ser frustrant, no? També com a científic de dir, ostres, he fet això que està molt bé. Sí, és un tema bastant complicat, diguéssim, perquè per una banda no tots els articles que estan a Science o Nature són tan bons perquè publiquen ja altres condicionants, això per una banda, però sí que garanteixen una certa profunditat de recerca, tot i que a vegades el tema pot no ser interessant, en el qual el periodista ho sap molt el que interessa a la gent. D'altra banda, hi ha papers, això, plus one o revistes més baixes, que estan molt ben fets i poden ser d'interès per la societat en general. Ara bé, el problema de vegades, que jo penso que molts científics ho veiem, és que el periodista al final busca el clic. I a vegades es tiren per històries, i això ens ha fet molt mal també a la ciència, perquè es tiren per històries que potser no tenen la robustesa que haurien de tenir. I això, amb el món de les plantes ens ha passat molt amb tot el que és l'agricultura ecològica o orgànica, que com que la gent ara avui dia tothom està enamorat d'això, posen en debat el tema de la manipulació genètica i tal, quan està supercomprovat per articles robustos científics, que no hi ha cap problema amb això. Com que l'altre està de moda, diguéssim que el periodista ofereix una mica un debat on no hi hauria d'haver debat. Aleshores, és una pregunta molt complexa, és a dir, els articles de l'impacte ofereixen una seguretat, que els altres no tant, però sí que entenem que a vegades el tema també domina. Una cosa que es interesante que has dicho de cómo se percibe cosas como la ingeniería genética y tal. Pues ya antes de entrar aquí tenía una idea un poco nebulosa de todas estas cosas. Eso me ha ayudado mucho a definir, ¿no? Estar explorando con ellos que me digan esto. Un peligro es parecido a lo que pasa en la naturaleza y tal. Yo lo que estoy viendo es que ese mismo debate, que a lo mejor yo ya he sido capaz de ver más allá, lo voy a tener cuando quiera publicar y tenga que convencer a un editor de ciertas frases, ¿no? En plan, no pongas esa frase porque eso no está basado en la ciencia, basado en el cambio climático, ¿no? Porque todavía hay sitios que quieren buscar la igualdad entre un negacionista y alguien que está estudiando un proceso concreto y económico. Que no le tienes que dar voz al negacionista porque no se basa en nada. Que sea su opinión no la hace válida. Pues lo mismo pasará aquí y bueno, claro, saberlo tú te ayuda porque si no tienes esta experiencia o estás muy informado del tema, ¿cómo eres capaz de transmitirlo sin caer en esos pasos de debate? Que per mi el debat està abans, com convèncer l'editor perquè publiqui una notícia que és rellevant en l'àmbit de ciència bàsica i que saps que no té negocis. Jo també volia comentar una cosa, jo crec que hem de tenir com a periodistes un discerniment del que és bona periodista de ciència, del que és bona ciència, que és mala ciència i de que hi ha coses que són molt bàsiques però són molt importants i coses que són molt shiny, no darrer science, finance o science així, que allà hi ha un grup de Nord-Amèrica molt ben endollat que ha aconseguit col·locar aquest paper. Això ho han de tenir, però també nosaltres no estem al servei de la comunitat científica, nosaltres estem al servei de la nostra audiència, dels nostres lectors i lectores. És a dir, la nostra tasca no és reproduir l'agenda de les prioritats de la ciència, però no per ser dolents, senzillament perquè fem una altra funció. Llavors, hi pot haver temes que són d'alta rellevància científica, però per la comunitat científica, que no tenen aquest impacte social. Això, fins i tot, si li donem una rellevància que no tenen, pot ser dolent per la ciència, perquè podem fer generar una expectativa, que això passa amb la salut, però és a dir, hi ha aquest event superimportant en ratonins i ho fem un títol on ho posem en ratonins. I això què fa? Que al dia següent el centre de recerca està rebent milions de trucades de pacients pensant que ja els serveix. És a dir, que també reproduir als diaris l'agenda d'allò que és prioritari científicament hem d'anar en compte. És a dir, hem d'aplicar aquest segon filtre de servei a l'audiència. És a dir, no només ens entenem del que compta científicament, sinó també fem aquest servei de filtrar-te el que a tu, lector o lectora, t'interessarà perquè és rellevant per a tu.
Clar, però centrant en debat amb, per exemple, el que fem en aquest centre, no? Que és l'agricultura, que jo sé que és de molt menys interès que la salut. Diguem, la comunitat científica és India fabricant periodistes ben formats, diguem així. Però clar, per suposat hem de contrastar amb diverses fonts i tot això. Bueno, és anar a fer aquest apropament. Però no estic d'acord que les plantes no són tan fancy. És a dir, jo crec que ara, si jo hagués de començar des de zero, un dels temes que m'interessaria més és food systems. I el que feu aquí és superrellevant per això. Llavors, bueno, calma, perquè amb la bona feina de la vostra línia de comunicació, la bona feina científica que feu, i a mesura que anem entenent el rellevant que són els food systems per la salut, per el medi ambient, el tema One Health, aquests temes trobaran la seva manera. Hem aconseguit fer del Museu de X un tema supermediàtic, i llavors per què no dels vostres temes? Sí, i tant. Però és que mengem cada dia, o sigui, Sí, ja però abans que clar, no estan... no, però per no passar-se, clar, mengem cada dia i cada cop hi ha més obsessió amb l'alimentació, aleshores Tampoc cal passar-se. és complicat, no? Escolta, habitualment als centres de recerca teniu com molt d'interès sempre en sortir a mitjans de comunicació precisament per divulgar la vostra tasca, no? Però hi ha altres formats, altres maneres d'arribar a la societat. Heu pensat això en aquestes residències? Parleu una mica de com, de quines altres maneres podeu fer arribar la vostra ciència a la societat? Suposo que també és una cosa que podeu pensar, no? En aquestes residències, de dir, si no és una notícia en un diari, on més puc treure aquesta recerca tan xula? En mi caso yo estoy bastante enfocado en lo que es escribir, la verdad que no entro mucho a pensar en esas cosas, no sé. Per exemple, al meu cas, hi va haver, és a dir, aquella experiència va tenir molts spin-off, diguem-ne, no? I una de les coses que va passar és que aquest mateix institut organitza, o millor, la fundació, diguem-ne, per qual està aquest institut, organitza el Heidelberg Laureate Forum, que no és una cosa estrictament periodística, és com la trobada de Lindau, és a dir, és la trobada de l'equivalent dels Premis Nobel, però en matemàtica i informàtica, les ciències de la informació que no tenen Premi Nobel, sinó tenen la medalla Abel, la medalla Fields, aquestes medalles aquí. Doncs els conviden tots una vegada a l'any allà a Heidelberg perquè expliquin què estan investigant i sempre es fa una sessió que es diu Hot Topic sobre un tema. Jo els vaig proposar, per què aquesta cosa, aquests punts que he anat connectant sobre aspectes ètics i socials del Big Data, no proposem un Hot Topic sobre això. Llavors aquest, per exemple, va ser un format no periodístic, diguem-ne, en el qual allò va tenir una vida pròpia. És a dir, vam tenir allà un panell on hi havia científics de primer i cinc nivell, el vaig dissenyar i moderar jo, i va tenir un impacte diferent. També en premsa, és a dir, el va recollir, mitjans d'Alemanya i tot això, però l'impacte principal va ser un debat dins de la comunitat científica i obert a l'audiència de Heidelberg i la que va mirar la comunitat. Us ho proposarem. Per exemple, fer podcast, fer altres tipus de... Hi ha algunes institucions que fan servir això al podcast o que tenen canals de YouTube o fan divulgació, no sé si això és alguna cosa que us heu plantejat com a institut per divulgar. Com a institut, a veure, tenim un equip de comunicació molt actiu en aquest sentit, aleshores potser podcast, jo crec que no. Ja arribarà. Però sí que, bueno, una altra manera de divulgar... Diuen que no se sent bé, si voleu apagar els micros i fem amb aquest, perquè així... No, tots, veieu a tots. Espera, si no estàs fent... Ara? Tornarem coixos aquí. Se sent? Sí. Pues, doncs jo penso que una manera, per exemple, de divulgar és arribar a les capes més joves de la societat. Aleshores, aquí, a nivell d'escola, sí que s'ha fet una feina molt gran a nivell de fer arribar el que estem fent als nens a les escoles i participar en tots els programes i després, a través dels canals de difusió. Tampoc. Jo particularment no conec molta més cosa d'això, és a dir, també fem el que bonament podem. Sí, clar, Mira, una altra pregunta del públic que ens preguntaven, a banda de traslladar la ciència a la societat, quin paper penseu que tenen els periodistes en traslladar les inquietuds socials per guiar les prioritats d'investigació dels centres de recerca?
potser una mica hi ha aquest punt, no sé si això està funcionant, Sí. hi ha aquest punt que vaig comentar ara, no? En la conversa amb els investigadors o les investigadores, a vegades sorgia això, que jo li plantejava una pregunta, per exemple, ètica, que ells no s'havien plantejat, o que la consideraven irrellevant i li deien, no, ostres, és que això, quan publiquis aquest paper, t'ho preguntaran, que com has tractat de les humanes, coses d'aquest tipus, en aquell moment eren aquesta tipologia de problemes. Aquesta funció de dir, per exemple, no parlem només amb l'autors del paper, no parlem amb altra gent, no només del mateix sector, podem parlar d'altres sectors. És a dir, si estem fent una cosa que té assumptes ètics, podem parlar amb bioticistes o podem parlar amb, en temes de salut, pacients, consumidors, no? Tenim un espectre molt ampli. Fem aquesta funció de dir, bueno, juntem en els nostres articles una diversitat de punt de vista, sempre intentant no fer això de tot és igual, no és que tots són competents igual, cadascú té el seu paper i té la seva expertise, però hi poden haver preguntes que potser la ciència no s'ha plantejat, que s'estan plantejant altres sectors de la societat i que emergeixen de la nostra feina. Això és una manera de fer-ho, després hi ha coses tipus processos participatius, co-creació, que això ho fa d'una manera molt sistemàtica. Sense fer això del fals balanç, és a dir, no és que el que diu el científic, el que diu de l'associació de consumidors i el que diu el pacient són iguals, diguem-ne, però cadascú té un punt de vista legítim. Tenim històries passades, el paper que van tenir els pacients d'HIV han canviat la genètica de la ciència. El Fauci és un que et diu, jo al començament ignorava el que eren els pacients i a part d'escoltar-los vaig canviar la meva agenda. I d'una manera que li ha fet bé a la ciència, no? És a dir, si això es fa d'una manera no ideològica, amb respecte, amb rigor, intentant fer una feina realment honesta sense una agenda, jo crec que beneficia tothom. Us faig també una altra pregunta que ens ha arribat a través del qüestionari d'inscripció. Pel perfil periodístic, és més interessant fer una immersió a fons en una única institució o fer, per exemple, una rotació entre diferents centres? Em sembla que hi ha alguna vegada, no? La de CSIC i el BBVA, que sí que fan això, no? Que fan 3-4 mesos en una institució i van canviant, no? Fan 3 en un any. Què us sembla més interessant? Una durant molt de temps o fer una petita rotació? Supongo que depende del proyecto también, de lo que quieras conseguir, ¿no? En mi caso, a mí se me ha hecho corto 3 meses aquí, porque todavía hay muchas cosas que no he descubierto. Si fuera mucho más tiempo, a lo mejor sí es verdad que debería mejor poder cambiar desde una perspectiva más amplia, ¿no? También depende, pues, de los mismos programas Frontiers, algunos se han planteado estar en 2 centros porque tienen un proyecto más concreto y necesitan, pues, pasar unos días con otro investigador que está haciendo otra fase, ¿no? Que es complementaria, ¿no? Porque algunos que quieren hacer un libro y tal, pues no se han quedado en un solo centro, ¿no? Entonces, bueno, supongo que depende un poco del proyecto, de lo que quieren conseguir de la estancia, y probablemente si habrá casos que venga mejor pasar. Y si fuera, por ejemplo, alguien que viene de un fondo más periodístico, no tiene mucho conocimiento de ciencia en general, porque igual sí le viene bien pasar por varios sitios, ¿no? Coger varias perspectivas y sacar lo que hay en común y las diferencias. No, jo aquí discreparé perquè jo crec que una gràcia d'aquesta residència és que no et moris massa, és a dir, que tu facis realment una immersió profunda, calmada en un lloc. En un lloc vol dir no només en un centre de recerca, sinó també en un entorn científic, fins i tot en un entorn urbà. En el meu cas va ser immergir-me en la realitat de Heidelberg i d'Alemanya, i això va tenir un paper important. Vaig conèixer el sistema de recerca d'allà. A Heidelberg hi ha aquest centre, però hi ha 4 Max Planck, una universitat que és de les més antigues d'Europa, el Centre Alemany del Càncer, hi ha de tot. Llavors, jo crec que hauria d'estar molt justificat, que un vagi aquí circulant, perquè llavors, si fas això, és fer una corresponsalia, tu quan fas una volta en diversos centres, buscant diverses coses, això ho pots fer una mica també en el dia a dia, si tens els recursos per fer-ho. Ara, una altra manera de recolzar el periodisme científic, que no són les residències, són els grants, les beques, aquesta per fer projectes, i això ho donen. Jo quan vaig tenir diverses, i me'n vaig
anar a 3 congressos, 4 centres de recerca i tal, i vaig fer un projecte molt orientat a publicar un tema. Aquí la gràcia també és que, sobretot per a gent que se'n va a un altre país, etc., de fer una immersió profunda, calmada, tenir aquest temps de processar i també, insisteixo, aquest temps de parar. Perquè per mi el benefici va ser també que vaig conèixer companys alemanys i després van fer projectes periodístics conjunts. Llavors, jo crec que els projectes així són com una marca d'honor per un centre de recerca, perquè també són com un senyal que tenen un compromís amb la societat en general. No és només m'interessa que no tinc la grup diari, sinó és dir, jo estic col·laborant perquè gent que és seleccionat amb una selecció seriosa, amb el nivell, etc., després vagi pel món, diguem-ne, sembrant el que ha pogut treure d'aquesta experiència. És a dir, és com en un món que està així dominat per la desinformació, en què el periodisme està molt collat, és una manera de dir, bueno, què podem fer per donar la volta a aquesta cosa, per promoure un ecosistema informatiu més sa? Bueno, aquesta és una de les coses, és donar-li al periodista una mica d'alè perquè els replantegi, reconstrueixi, faci molts contactes, conegui gent. No sé, jo el cap de setmana passat he estat ensenyant a la Universitat de Heidelberg arrel, entre altres coses, d'aquella experiència de fa anys, quan establim uns contactes, els interessa que torni, coses per l'estil. És a dir, són com beneficis molt a llarg termini. Estem parlant de fa 10 anys, és a dir, encara segueix tenint uns beneficis. Miguel, pero creo que es un poco diferente Frontiers de esta residencia de Heidelberg, que era el propio instituto el que la creó para que la gente estuviese allí tanto tiempo y tal. Y Frontiers es un poco una cosa casi itinerante, ¿no? Porque cada año van a ser sitios diferentes, ¿sabes? Bueno, jo crec que Frontiers és moltíssim més ambiciós i pot tenir un impacte realment sistèmic. Llavors, això de Heidelberg porta diversos anys. Ahir es va anunciar el proper periodista, que és un australià, que està allà, i ha sigut com un experiment, una prova de concepte de que això té sentit. D'entrada, és una cosa que generava suspicàcies en els centres de recerca, perquè deia, però per què ens hem de tenir aquesta persona, pagar-li un sou, donar-li un espai, etc. No? Generava suspicàcies entre els periodistes, dient, ostres, això és embedded journalism. Tu vas allà i vas a que et mangin el coco i et venguin les de la moto. I ells van demostrar al llarg dels anys que no és així. Hi ha un altre antecedent molt famós que són les beques del NIT a l'MIT, que van demostrar que no és així, que realment hi ha un benefici mutu sense necessitat d'aquest benefici immediat, diguem així. Llavors jo crec que Frontiers té el potencial, aquesta cosa, de multiplicar-la per 10 cada any. És a dir, que Déu-n'hi-do, és a dir, el potencial és molt gran. És que ara amb això que estàveu comentant els dos, en el fons penso que esteu parlant del mateix, perquè jo pensava en els sabàtics científics, no? Que ve ser el mateix, és a dir, jo crec que els més productius és quan realment fas una parada. Perquè et dona aquest temps de reflexionar i sortir amb idees completament noves. Aleshores, des d'aquest punt de vista, és veritat que pot ser molt interessant també pel vostre camp. Núria, ells han parlat una mica de què s'emporten després d'aquesta estada, a nivell més en perspectiva, d'aquests 10 anys i totes les espirals que han sortit. I vosaltres, ara que aquesta pot acabar, quin balanç en feu? Què heu guanyat? O sigui, hem guanyat un nou contacte dintre del periodisme, en primer lloc. Jo crec que he comentat diverses experiències amb ell de coses que ell m'ha fet reflexionar que jo no havia pensat abans. I això que en realitat hem estat poca estona junts, però els contactes que hem tingut et fa veure les coses d'una manera diferent. Aleshores, jo penso que aquest tipus d'interaccions les haurà tingut amb molts altres investigadors del centre. També penso que ha dinamitzat tota l'àrea de comunicació i això és una llavor, jo penso, a molt llarg plaç. És a dir, clar que sempre al principi també això, no? Dius, és un bitxo raro, no? És un bolet que es planta aquí al centre, realment què farà, què vol, què en traurem. Però penso que després el que veus és això, que no és una cosa a curt plaç. Segur que surten coses a curt plaç, però el Javier ha estat parlant amb gent i si hi ha notícies que poden sortir a curt termini segur que les treu endavant. Però, és com una llavor que s'ha plantat aquí i sense precedent, també penso, en la comunicació. Escolteu, si voleu, obrim aquest torn de preguntes. Si algú vol participar, simplement aixequeu la mà, us presenteu i podeu fer preguntes.
Gràcies, moltes gràcies per la taula. Ara que s'ha presentació del MIT, jo recordo un Pere Supinyà que va estar allà i va fer com un blog de, no sé com es deia, Apuntes científicos des de l'MIT. Exacte. Llavors, no sé si tu, Javier, des d'aquí has fet una mica explicat a les xarxes socials o en un blog o en algun lloc al teu dia a dia al CRAC o no sé, com has fet difusió, diguéssim, de la teva experiència aquí fins ara o si ho penses fer en el futur o alguna cosa així. Ja sé que el projecte, pel que dieu, no té res, no? O sigui, no obliga a res de difusió, però no sé si tu tens pensat alguna acció específica en els propers mesos, diguéssim així. En concreto así de la residencia como tal, no, pero sí hay varias historias que he encontrado que quiero trabajar en ellas en el futuro, algunas más de corto alcance y luego algún proyecto así más largo. De los temas que he ido encontrando aquí, lo único que he hecho era, pues, la propia Frontiers, la residencia te animaba a compartir una semana en las redes sociales de cómo ha sido la estancia, ¿no? Entonces yo lo hice en Twitter. En sus redes. Sí, en las redes de Frontiers. Si buscas las redes de Frontiers, no están en las mías personales. Yo, la verdad que tengo muy poca presencia, que es raro para un periodista, pero donde único tenía algo de presencia era en Twitter y ahora con el clima que hay en Twitter me lo estoy borrando prácticamente. O sea que yo soy un poco escéptico de las redes sociales, que es un poco, yo creo que es raro para un periodista, ¿no? Pero ahora mismo estoy en ese momento, nunca he creído mucho que sea un buen medio para que el propio periodista se promocione. Para que un periódico y tal sí tenga una plataforma en las redes, sí, pero para el propio periodista es relativo, ¿no? Hay gente que sí, porque tienen una marca personal muy fuerte y la explotan. Incluso hay gente que le dan trabajo porque saben que tienen unas redes sociales con miles de seguidores. En mi caso no, yo no lo tengo y hay gente incluso porque las redes sociales lo que traen son amenazas de muerte, ¿no? Depende un poco del caso de cada uno. Entonces yo no he apostado mucho por ese lado y no tengo mucha presencia, pero otra gente sí lo tiene. Entonces yo lo que saco de la residencia espero ponerlo más en artículos y en publicaciones. Tu vas fer alguna cosa, Miquel, quan estaves No. aquí? No, de fet, ells tenien com una regla, diguem-ne, que no volien que tu fessis, és a dir, tu estàs allà per pensar, per aprendre, etc. Et compromets a no treballar, evidentment, és a dir, no estàs allà escrivint articles al teu diari mentre estàs allà, perquè clar, la idea és fer el peron, diguem així, i no volien. Hi ha gent que a les entrevistes els deia, mira, et portaré el Twitter de l'institut, que això era red flag, no va per aquí la cosa, perquè volien precisament evitar absolutament aquesta idea que fos embedded journalism, que fos ens estem comprant aquest periodista, fins i tot la sospita, diguem-ne. I també jo el que vaig fer és que durant un temps no vaig escriure res, diguem-ne, en premsa relacionat directament amb l'institut per també evitar qualsevol equivocació, per interpretació, diguem, del que pogués estar parlant. Ara sí que en el llarg termini, per exemple, és un institut que puc consultar quan necessito un expert, si va publicar també històries, diguem, relacionades amb coses que havia après allà, etc. Però eren molt cautelosos. Aquest és un tema sensible, diguem, és a dir, tu ha de quedar clar que no és un tema de m'estic comprant aquest periodista, diguem així. Llavors, fins i tot si tu ho fas amb bon rotllo, és a dir, bueno, t'explico com és la meva vida allà, en aquell institut preferien que no era aquest el missatge que volien donar. L'avantatge que ells tenien era un altre, no era aquesta visibilitat així com més immediata. Hola, abans el Javier comentava, ha dit algo així com que molts investigadors no coneixien com funcionava el tema de les notes de premsa marcades, llavors us volia preguntar a tots què és el que us ha sobtat més. Potser coses que per nosaltres com a periodistes eren lògiques i ja parlàvem amb els investigadors resulta que no coneixien i nosaltres al revés, coses que per tu potser són lògiques com a investigadora però després els periodistes no ho sabien. Jo puc començar perquè són dues coses. Una, el que he esmentat abans, que em deia el Javier, que els articles necessiten més opinions que l'expert. I després és veritat que això de l'embargo, tot i que el meu grup sí que hem estat amb articles passant per aquesta situació de l'embargo i jo encara no ho entenc. I just ara vull comentar amb el Javier i cada vegada m'ho hem de recordar. I això, clar, per ells és superbàsic i per nosaltres igual és molt complicat. Sí, luego lo que también comentaste de que en un artículo que en teoría va sobre tu trabajo,
que haya más fuentes, ¿no? Que tú hables con otro experto que a lo mejor puede ser hasta un rival, ¿no? Y que te diga lo contrario de lo que te ha dicho ella, ¿no? Y tengas que llamar a un tercero para intentar encontrar un campo intermedio, ¿no? Esas son dos cosas. Y luego, una recriminación que tienen siempre los científicos es si pueden ver el texto antes de que lo publiquen. Eso, esa necesidad de controlar y tal. Y, hombre, a mí la residencia y hablar con ellos también me ha ayudado un poco también a entenderlo y a buscar formas para gestionarlo en el futuro, porque a lo mejor no le puedo enseñar el texto a ellos, pero se lo puedo enseñar a una persona que no va a salir en el artículo, ¿no? Que me diga, no, correcto, y no veo errores y tal, ¿no? Entonces, también me ha enseñado a lo mejor que no debemos negarnos en redondo, sino también buscar las oportunidades de, si hay, de asegurarnos que las cosas son más correctas y gestionar ese miedo de una forma más buena para ambos. I esto no ja t'has quedat satisfeta o això del que et deixin veure el text? O sigui, jo en els casos en què m'he vist en aquestes situacions, sí, jo crec que sí que me l'han deixat veure, però és veritat que tendim a enfadar-nos perquè el títol mai no reflexa el que nosaltres volíem dir. Però sí, no m'he trobat encara per això. Jo aquí he de dir que jo no deixo les articles a menys que és una qüestió de perdre la feina o és un tema hipersensible que puc anar amb la meva seguretat, amb la meva vida, regreixo de la font, no? Així, perquè amb aquell article el firmo jo, em prenc jo la responsabilitat fins i tot legal del que surt allà i perquè és un precedent perillós, diguem. És a dir, quan estem tractant de temes que són això, un paper, una toalla, etc., és la meva responsabilitat escriure'l bé, no fer error. Com a ésser humà, al llarg de 20 anys de carrera, algun error l'he fet, però he de dir que en general la gent més aviat et diu ostres, que interessant, que ben fet, és a dir, si ho fas amb temps i amb atenció, però senta un precedent equivocat quan estàs fent temes molt controvertits. I llavors, en aquest cas, et pots trobar això, que un investigador, si tu permets com una mena de censura prèvia, et pot trobar que un investigador et diu no, vull que surti només la meva opinió. Amb la ciència es poden generar tensions molt fortes, diguem. Si estem parlant, què sé jo, de l'origen del Covid, que la majoria dels viròlegs diuen que és natural, però hi ha un petit col·lectiu que diu que és sortit del laboratori de Wuhan, no faig una peça, no puc donar-li a un o a l'altre, perquè em diran, treu l'opinió de l'altre. I llavors, bueno, imagina't temes controvertits, temes on hi ha, què sé jo, problemes d'abusos, temes laborals, totes qüestions que passen a la ciència, frau, així, si creem l'opció per defecte, que sempre s'ha de provar per avançat, tindríem un gran problema periodísticament. És a dir, tots aquests temes deixarien de poder-los fer, perquè ens els censurarien prèviament. Llavors, hi ha molt periodista dolent, aquest és el problema. Jo el que recomano no és tant demana el text, és prepara el teu missatge investigador, dona-li, és a dir, sempre hi pot haver, i potser segons quin tema hi poden haver periodistes malintencionats o amb una ideologia, però la gran majoria dels dolents són els que no són especialitzats. Llavors, si tu els dones un bon títol, una bona metàfora, etc., no tenen per què deformar el teu missatge. Per exemple, una cosa que els recomano molt als científics és explica-li en què es poden equivocar. Okay? Això és una recomanació que jo crec que a vegades és molt útil, diguem-ne, i que soluciona molts problemes. Més que no dir-me te'l reviso, perquè a més, ja acabo, disculpeu, però les poques vegades que l'he donat perquè m'han fet un xantatge, era dono l'entrevista, només el revises, després me'l tornen amb totes les frases bones corregides perquè estan pensant, és a dir, els fets són tots correctes perquè els escric correctament, però em treuen les frases bones perquè estan pensant en el seu company de despatx, que dirà, ostres, ha expressat una emoció aquí, que la vull treure. És a dir que després tampoc és que dius la qualitat científica que treus és millor, però la qualitat periodística és pitjor, diguem. Bé, ho sento, però és una tema fort. Te va tocar el punto sensible. Bueno, és que realment es veu una tendència que a vegades hem de controlar el missatge i no anirem bé tots plegats, diguem, de ser així. Pues fíjate que a mí eso no me pasa tanto, de hecho, lo que te pasa, yo no doy oportunidad que me vayan a cambiar una opinión o tal, ¿no? Pero muchas veces lo más que le preocupa al científico es la parte la parte puramente científica, que pongas mal un número, que expliques mal un proceso. Esas cosas
es donde más le preocupa y son las cosas que realmente son técnicas y que primero tienen que estar bien porque es algo que es relativamente fácil de comprobar y luego es lo que no es realmente problemático comprobar, pues si no con la misma persona que te lo ha dicho, con otro experto. I fer un bon fact-checking és una cosa molt important, Que però no necessàriament ha de passar per un control previ del text sencer. I permeteu que no se'ls barregi de periodista. Jo amb això crec que hi ha com diferents tipus de per què t'ho demana. No? Hi ha des del científic novell que no s'ha enfrontat mai a un periodista que és com, no sé si ho he dit bé, aleshores els meus allà editors, sobretot els que són doctorants, o aleshores a mi és com, te lo passo, o sigui, és igual, perquè al final el que et canvia és ai, aquí he posat, jo què sé, digues que també ha sigut el meu camp. I després m'ha passat alguna cosa també de popes que t'estan demanant el text perquè no confien en que tu ho hagis entès. És per res si ho has entès bé, és com, no, sí que ho he entès bé, no es preocupi, no? Però que alguna vegada que l'he passat m'han corregit les comes, m'han corregit les paraules, m'han canviat... És com, mirin, perdoni, el periodisme el poso jo. Si vostè veu que s'ha equivocat vostè en alguna cosa o hi ha alguna cosa que jo no he entès bé, d'acord, però sí que hi ha com... I també m'ha anat que és una tendència que va a la baixa. Tinc la sensació que fa un temps sí que és veritat que la gent t'ho demanava més i que cada cop més que teniu gabinets de premsa estupendos que ja eduquen una mica al científic en saber què pot i què no esperar, ja t'ho demanen menys. No? I quan te'l demanen és això, si són un novell, si no tenen un contacte, o no sé si també és la vostra experiència, i no m'enrotllo més perquè hi ha mans per allà. Creo que sí, creo que hay un poco de... Se ha hecho más pedagogía con esto de pedir los textos, ¿no? Hola, soc la Marina Torres de l'Institut de Ciències del Mar i tinc una pregunta que és tant pel Javier com per la Muriel i el seu equip, perquè jo també vull saber una mica més en profunditat com va ser per vosaltres, l'equip de comunicadors del centre, tenir el Javier i si també us va ajudar, per exemple, a plantejar millors titulars, a plantejar les notes de premsa, que al final vosaltres sou els que celebreu, no? Quan teniu no sé quantes aparicions a mitjans. Voldria saber com va ser la relació entre vosaltres, no tant el Javier amb els investigadors i investigadores que també, però m'interessa la vostra part. Gràcies. No, jo només vull dir que realment va ser el programa Frontiers venia molt donat que l'equip de premsa no havia d'influir en res en ell, no? I el que dèiem abans, que ell venia a parlar amb els investigadors, no a contribuir a l'equip de premsa del centre. I llavors això jo crec que ho teníem molt clar des de l'inici, les dues parts, i ho hem complert molt bé, crec. Vull dir, en aquest sentit, mai d'això alguna vegada hem comentat, però ha sigut molt genèric i en aquest sentit no compartim, o sigui, hem compartit notes de premsa com l'hem compartit al Miquele o a la Cristina o a qui sigui. Diguéssim, no... Evidentment ha llegit algun paper que estem parlant o que sigui, però mai ha sigut aquest de demanar això, ¿no? ¿Vols afegir alguna cosa? Sí, es verdad, o sea, como la fase de la convocatoria es como que eso te lo prohíben total, ¿no? Tú no vas a ir ahí a echarle un cable con la convocación y les hace falta probablemente, pero lo que sí hemos tenido muchas conversaciones en las que yo te he pensado lo que a mí me haría falta como freelance. Necesito más tiempo, necesito, o sea, desde que me llega Lo del embargo, ¿no? Que lo del embargo, sí. Del embargo, más Muchas tiempo veces, que embargo, potser claro. nosaltres no teníem en compte. Hay veces que no hay oportunidad, porque a lo mejor incluso a veces que se publica la nota de prensa después de que haya salido publicado el artículo, ¿no? Y yo decía, eso para mí es un killer total. Y yo voy a una publicación y le digo, no, esto hace un mes que salió. A ver, necesito hace un mes, ¿sabes? Entonces, claro, no, es problemático, pero bueno, que he intentado eso, decirte lo que a mí me ayudaría y en el futuro pues también os ayuda a vosotros a enfocar la comunicación y todo este tema de los embargos y tal. Pero también, al estar aquí, pues ya sé que estáis trabajando en algo y tal, digo, vamos, que de hecho me está. Y claro, también me ha ayudado, ¿no? Ese contacto con vosotros, de saber qué es lo que a vosotros os va pareciendo interesante, cómo es el proceso de encontrar las historias que luego llegan a salir en una nota de prensa y tal, pues también aprendes de eso. Soc la Zoila del BIS
Llavors, la meva pregunta va perquè hem parlat de que queda molt clar, no?, amb aquestes residències periodístiques que el periodista no està al servei del centre i d'aquesta por, però jo, si fos l'equip, si els investigadors ho reben sempre bé, és a dir, que no hi hagi una mica de dir, ara aquest aquí que ve controlant-se, no, aviam què puc dir, què no puc dir, o sigui, ara que ha avançat la Montse, però que tenen contractes amb empreses, coses, no, o que t'ho girin, perquè l'altra cosa que em feia pensar quan parlàvem, aquí tenim 3 bons periodistes, però la professió, com tantes altres, s'ha precaritzat molt i no sempre surt tot bé i precisament quan jo portava aquí la comunicació, una de les coses que vam poder engegar era una idea de dir, clar, és que nosaltres enviem edició gènica i ens ho tradueixen per transgènic, no hi ha manera, hem d'explicar a la gent que és una cosa diferent, no? Llavors, que això també està allà, no? Que aquestes iniciatives de fer residències periodístiques jo les trobo fantàstiques, aquest slow journalism ho trobo fantàstic. Però en tot cas ho pregunto també per això, de si hi ha reticències negatives, de por, de què. El de l'off the record, no? Això no ho havíem parlat. Sí. No, el que volia dir és que diverses coses. Primer de tot, hi ha una selecció d'entrada important. Llavors, la gent que entra típicament és gent amb un perfil molt sòlid, amb un projecte molt seriós, així. En tots els projectes d'aquests, amb sorties no ho sé, no crec que hi hagi tingut història, però per exemple el projecte que he estat, no sé, igual porten 10 anys fent-lo, igual han tingut una experiència d'un periodista que no, una persona que no ha acabat d'encaixar, diguem així, però no per qüestions que hagués revelat coses i així. Aquesta és una primera consideració. La segona consideració és aquest fet de dir posem una mica de barbeig, no? Per exemple, en el cas del lloc on vaig anar jo, de dir, bueno, durant un temps no escrius així, també té aquest aspecte positiu. Es pot veure com una cosa negativa, dient, aquí tinc un periodista que li estic explicant coses interessants i no en parla, però també és dir, tenim un acord de tranquil·litat, que aquí jo puc fer una entrevista d'una hora i mig, que és un assaig d'una entrevista, diguem-ne, que passaria en la realitat i demà no em treuràs un títol. Llavors puc fer errors, puc donar-te un títol que tu em diguis, ostres, això és controvertit, i llavors dic, com ho puc dir d'una manera que es percebi correctament. I la tercera cosa és que jo insisteixo, això jo crec que és un signe d'honor pels instituts, perquè, per exemple, un signe de transparència. És a dir, nosaltres no tenim cap problema que aquí vingui un periodista i estigui mirant el que fem, perquè no tenim res a amagar. Però ja això és una senyal molt positiva. Per això, i a més per aquesta idea de dir, tenim un compromís amb la societat, no només amb la nostra projecció mediàtica immediata, sinó amb fer créixer l'ecosistema mediàtic positivament. En mi caso, la recepción diría que ha sido genial en todos los casos, pero es verdad que hay también un límite donde puede llegar. En cuanto empiezas a hacer ya muchas preguntas, llega un momento que ya dice el investigador, bueno, esto ya entra dentro de lo que yo no quiero comunicar porque está muy verde o porque voy a publicar un paper, no quiero que entre todavía, ¿no?, de esta parte y tal. Entonces también es verdad que llegas a hay gente que está más cómoda compartiendo lo que tiene en el trabajo y gente que menos, ¿no? De distintos estilos también. Sí, pero esto es genérico en el campo de la ciencia, porque es esto, o sea, català, vas a congressos i de vegades, vull dir, trobes gent del teu camp que no comparteix res. Aleshores és que això és el tarannà de cadascú, no? I no es pot fer res. I després això que comentaves tu abans, Cristina, no? De que hem de corregir fins la cama, no? Vull dir, també de vegades hi ha investigadors doncs, que potser pel tipus de feina tenen una espècie de superioritat, és a dir, has de ser bon tot, no? I no es té en compte que els periodistes són vosaltres i que el que és la redacció, la fareu millor vosaltres que nosaltres. Aleshores, sí. I veiem això, no? Vull dir que no sé com t'han tractat aquí, espero que bé. Però que, vull dir, a part de científics són persones i el tarannà doncs és això, hi ha gent més reservada i hi ha gent que menys, no? Aleshores... Jo insisteixo que crec que es nota molt la feina que es fa des dels gabinets de comunicació. Cada cop més explicar quina és la feina del periodista, quina és la feina del científic en aquest sentit, no? Quin és aquest raig, i què es pot esperar d'una banda i d'una altra. Jo trobo que cada cop més, no? En els 20 anys que porto, que ja no cal explicar moltes coses al científic perquè el gabinet de comunicació ja ho ha explicat. En aquest sentit.
Sí, gràcies. No sé si ens dona temps a l'última pregunta, com veus? Sí? Hi ha una pregunta allà. Hola, soc l'Arnau de l'IGTP a Can Ruti i la meva pregunta és a les residències, si del que teníeu plantejat abans de fer la residència us heu trobat amb limitacions de dir ostres, coses que pensava que podria fer però que no he fet, i al revés, si hi ha coses que al principi no pensàveu fer i que després us ha sorgit la idea. En mi caso, pues no tenía previsto salir al campo a ver cómo recolectar manzanas y las miden en el campo, y fui con Nicole, como investigadora en Medicina, me acompañé un día y hicimos todo ese trabajo de campo. Y la verdad que ni se me pasaba por la cabeza que lo íbamos a hacer cuando entré. Y luego con otro investigador fuimos a ver los melocotones y cómo aprobando las áreas en el campo tal, y luego como trabajan, eso no me lo planteaba. Tampoco me esperaba que iba a leer tanto, o sea, pensaba que iba a ser mucho más charlar y conversaciones y entrevistas, pero luego, después de 10 o 12 entrevistas, me di cuenta que ya no estaba avanzando porque me faltaban muchos conceptos que no tenía. Entonces, he pasado muchísimo más tiempo leyendo, sentado en una silla leyendo papers y libros, de lo que esperaba que iba a ser al final, ¿no? Y a lo mejor me esperaba un poco, a lo mejor, estar más dentro de las dinámicas de algún grupo, que me invitaran a hacer alguna reunión de equipo y tal. Eso no ha pasado tanto, pero es porque creo que es como muy invasivo, ¿no? Tienes que construir más esa confianza o tener algún interés más concreto para entrar como tan ¿no? de la intimidad de un grupo de investigación. No sé, jo no sabia que això era una possibilitat. Encara queda una setmana. Però tampoc no sé fins a quin punt seria productiu. Si és per la dinàmica, potser sí. I jo el que et volia preguntar també és perquè jo vaig veure que venies a seminaris de divendres, no? I això com a centre de recerca, doncs divendres cada 15 dies hi ha molt bona xerrar de temes completament diversos, que a vegades i que no són llunyans de nosaltres, no? O sigui, per tu com ha estat aquesta experiència? Es súper interesante, sí, porque es como cosas súper diversas, es lo que tú dices, y es verdad que la mitad de las veces llegaban allí y decían, me he enterado del 20%, o sea, la primera slide y la última, ¿no? Sí, pero ya hace productivo también, ¿no? Sí, claro, porque son temas que ni sabías que había alguien estudiando eso, y ves el nivel de profundidad y tal, incluso las que no te enteras, luego te llevas y te lo lees y te pones al día un poco, lo que puedas, ¿no? Pero en una mayoría de ellas sí, porque ves lo que están explicando y son temas que están preocupando a los investigadores, ¿no? Y ves cosas que se repiten también, de una charla a la siguiente y tal. Entonces, como que aprender a poner las cosas en su contexto. En el cas, només dir que, per exemple, aquest institut on vaig anar em va donar l'oportunitat d'anar a congressos. Durant aquests 6 mesos van sortir congressos relacionats amb els temes, ho van proposar ells, que és a dir, tenien un pressupost extra per fer-ho i em van finançar de dir, mira, hi ha aquest congrés sobre dades que hauries d'anar i tal, i, bueno, que hauries d'anar no, et proposem, t'interessa, i em van oferir finançar-ho, i fins i tot el congrés com podria ser el Campus Gutenberg, un o no sé, el congrés equivalent, diguem, de comunicació científica alemany. I allà va ser superinstructiu perquè vaig veure la realitat periodística d'allà, vaig fer amistat amb una periodista hispanoalemanya i després vam treballar junts i així. I això sí que no tenia ni idea que me diferiria. I llavors és part d'aquesta immersió en el context més ampli. Doncs moltes gràcies, ara sí que el temps s'ha acabat, però posarem en pràctica l'estratègia de Heidelberg i continuarem la conversa amb un cafè. Gràcies a tots.